Maó convertirà a favor del vianant els tres principals carrers de la ciutat que van des de l'Esplanada fins al centre. Ja no s'hi podrà accedir en cotxe, però sí, en bicicleta o patinet elèctric. Tres càmeres de videovigilància que estaran col·locades a la plaça de l'Esplanada i als carrers de Sant Jordi i la Lluna controlaran que només hi passin els 1.600 residents al servei de transports o d'emergències autoritzats i aquells que incompleixin la normativa seran multats. La primera actuació que fem, però que ja en tenim més de previstes, que s'anunciaran en els pròxims mesos, però que l'objectiu és que aquest sigui el mandat de la transformació de l'eix comercial i del centre més comercial i històric de la ciutat de Maó. La intenció és donar resposta a un dels principals problemes del trànsit de Maó, com és l'entrada excessiva de vehicles al centre històric a través de la plaça de l'Esplanada. Una entrada de vehicles de unos 18.500 entrada por la Esplanada. Este análisis y esta diagnosis que planificó e hizo la empresa que nos hizo el PEMUS ya nos indicaba que había que hacer cambios, si no el centro de Mahón se convertiría más que para las personas un hábito lógico y lógico per als vehicles. Actualment l'accés de vehicles en aquests carrers ja està limitat per les obres de reforma que s'hi duen a terme. Tan bon punt acabin, la setmana que ve estaran vigents les noves restriccions.